Pirateria d'anar per casa. Ai, estic tan emocionada. Ara sí que podem dir que som una colla pirata. I tant que sí, Talassa, una autèntica i veritable colla pirata. Oh, però és que abans no ho érem. Oh, clar que sí, senyor Coco, però ara tenim una missió. Una missió? La de trobar un tresor! Oh, és veritat! El missatge dins l'ampolla. Oh, sí, deia que parlava d'un... no me'n recordo. El missatge deia: si voleu trobar el tresor amagat, ho haureu de fer amb generositat. Amb les indicacions del bruixot a la pedrera, trobareu la riquesa vertadera. Oh, sí. Però quin tresor! Quin bruixot! Quina riquesa! Ai, estic fet un embolic. Ai, anem a pams, senyor Coco. El primer que hem de fer és trobar-nos amb el senyor bruixot a la pedrera i ell ens explicarà què hem de fer. És que estic tan impacient! Ai, I jo també, senyor Coco. som-hi! I som-hi! En marxa! I hop! Hola! Ho heu sentit? Aquí, sota! Sembla que hi ha algú. És a l'aigua. Acostem-nos-hi, ràpid! Va. A veure, què hi fas aquí? Doncs porto aquí 3 dies. I tot i que floto d'allò més bé, no sé nedar. Estic bé amb les anèmores, les gambes, però Clar, voldria sí. tornar a casa. Tranquil, nosaltres t'ajudarem. Està molt lluny. Sí, com ho farem per rescatar-lo? Tranquil! Som pirates, estàs en bones mans. Et traurem d'aquí, oi? Que Que difícil. complicat. Sí, no t'has de preocupar de res. No, crec que haurem de tornar a demanar ajuda als nostres amics i amigues. Potser els tinguin més fresc al manual pirata. Sí, això sortia al capítol de pesca de superfície. Capítol 500... Millor envieu-nos un vídeo. Adéu! Adéu, piratilles!